si ara ens plantegem quin model de país, com ha de ser la Constitució, al final també ha de ser una cosa gestionable. No sé si ho veieu així o si amb la reflexió aquesta ja fem. Si no, tinc moltes preguntes, per fer de gent que les ha fet molt més ben fetes que jo. Si vols, responc a les sabetes que has tirat. Veieu, no dinamitava. Dic per tu, que no volies dinamitar, no. Jo crec que és un risc molt cert, molt. A més, és un dels grans problemes que tenim a davant i que no sabem com solucionar. Tinc 3 respostes a això. La primera, crec que la deia abans Núria, què tenim ara i què podem tenir. Llavors, la probabilitat ara d'explosió és 99,999%. En un futur estat, amb un disseny diferent i tal, tindrem risc d'explosió? Sí. Major o menor? Jo crec que difícilment ho farem pitjor. Per tant, preu per preu, home, si tenim la meitat d'explosos en el futur i ara tenim el 99,9%, perquè són les mesures que hem fet, el 99% d'euro, jo dono per bo, hem salvat el 49%. Segona reflexió, torno a una cosa que he dit abans del participar constantment. Una cosa és retornar a la sobirania i retornar el dret a no ser representat, i l'altra és que passem de l'obligatorietat de ser representat a l'obligatorietat de participar. Són coses diferents. Però és un exemple molt tonto, però que en aquest edifici és molt vàlid. Aquí tenim una biblioteca immensa. Jo crec que ningú d'aquí s'ha vist obligat, quan entra per la porta, a llegir-se tots els llibres. I quan acabeu la d'aquí, la del Raval, i després la de més avall, i després la de la Ciutat Vella. Amb la participació passa una mica el mateix. Home, que obrim les portes de la biblioteca o de la participació no ens han d'obligar a llegir tots els llibres ni a participar en tot. Com deia el Jordi, les institucions són molt bones i han de fer la seva feina quan nosaltres no vulguem. Jo crec que aquest tema de la igualtat, i vaig amb el tercer punt, l'important per que no hi hagi exclosos és que la gent tingui veu i que la pugui exercir en un moment adient, i molt important, que pugui dissenyar institucions que en la seva absència el representin. Jo crec que aquesta és la part important que ara no tenim. No crec que tampoc sigui un tema de mala fe, el que tenim ara, també és hereu de milers d'anys de tradició, sobretot els últims 300 anys, i els últims 40, no? Però crec que és important aquesta part. Hi ha un estudi del Joan Font, del CSIC, que és molt xulo, que parla d'això, parla de... Al fons el que diu aquest estudi del Joan Font, diu la gent no vol participar quan les coses van bé. La gent el que vol és participar, que ho deia abans el també, quan les coses estan malmeses, dissenyar coses bones i després tirar vins. És a dir, la gent no vol saber de mecànica del cotxe, vol que el mecànic li arregli i el cotxe vagi. Ara bé, quan no va, has de voler saber arreglar la roda, canviar la roda perquè t'ha tirat al mig dels bonegos, no? Jo crec que aquesta és la idea, no tant obligar-te a... I com que no tothom pot fer-ho, llavors es creen aquestes divisòries. Digues, Arcani. Diguem aquí en directe una mica al·lusions, perquè no voldria que ningú marxés d'aquí amb la sensació, desgraciadament mal feta per part meva, que en segons quines circumstàncies no vull que hi hagi debat. Avui, sempre. I us diré una altra cosa. Quan l'any 2012 i 2011 es van fer arreu de Catalunya aquests referèndums municipals que es demanava a la gent, a cada poble que votés o que no, la gent coneixia el que jo pensava i us puc assegurar que vaig anar a 35 plens de Catalunya a parlar en favor de la independència tots els divendres que em van demanar. En soc fidel partidari. Ara, el que no ens... Aquest fidel partidari no vol dir que no hi hagi alguna espega, només volia dir això per veure els meus opinions. Molt bé. Hi ha una pregunta que podeu respondre tots, com de fet aviat haurem d'acabar, per tant pot servir una mica de conclusió. Em pregunta si seríeu partidaris d'una Constitució de redacció curta que desplegui bàsicament les garanties dels drets i no tant l'explicació i el detall dels mecanismes legals de les institucions i que això quedi d'alguna manera sigui una cosa més oberta que es pugui anar decidint, construint i que depengui més d'aquest nou format de participació i de les noves institucions. Si sou favorables a això, Constitució curta o una Constitució més detallada i més... No sé si algú... Endavant, Jordi. Aviam, primer recordar l'origen d'una Constitució. Una Constitució és aquell document que recull la defensa dels drets del ciutadà respecte del sobirà. Recordem l'origen de les Constitucions. Hi havia un sobirà, poder absolut, per tant, poder sobre la vida i la mort
engarjolar, prendre els béns, violar les dones, sense que ningú per sobre li pogués dir absolutament res. Per tant, a partir d'aquí, com que aquest sobirà necessitava diners per fer la guerra, els demanava als aristòcrates i als nobles. I els nobles li van dir, home, ja te'ls donarem els diners, però no ens matis, no ens engarjolis sense un judici just, no ens peguis, etc. I d'aquí van començar les constitucions, segle XII-XIII. Aquí eren les lleis de pau i treva, és l'inici. Per tant, recordar això. Per tant, si aquesta la Constitució és el que defensa el ciutadà de l'abús de poder, aquesta Constitució ha de ser llarga o ha de ser curta? Doncs depèn de qui sigui el sobirà. Qui és el sobirà? El sobirà és el Parlament i el govern que tenim ara? La vull ben llarga. El vull limitar absolutament tots els seus poders i totes les seves coses perquè em vull defendre. El sobirà és la ciutadania i té mecanismes per exercir la sobirania i, per tant, quan les institucions, sigui quina sigui, no faci allò que hagi de fer, té mecanismes per revocar-ho? La vull ben curta. Només que digui que la ciutadania és la sobirana i els mecanismes per exercir-la. Per tant, depèn. En el nostre cas, ara sí que parlo en plural, des del món dels professionals del treball social, vam estar debatent-ho molt temps, això, com us explicava abans. I perquè l'experiència ens ha dit que lleis que havien estat aprovades pel Parlament, per exemple, l'atenció a la gent gran, el tema de la dependència, no s'ha complert. Per tant, ens vam desesperar dient, si no es compleixen les lleis, anem i entrem a sac a fer incidència en una nova Constitució. El que hem après en aquest període de debat és que les constitucions, la nostra, hauria de contemplar algun articulat que parli del dia a dia de la gent i dels drets del dia a dia. O sigui, no tant, o sigui, que contempli els drets més quotidians, veuríem quin tipus de redactat i potser no caldria descriure'ls tots, però els que ens canvien la vida si no els tenim. I en aquest sentit, per tant, òbviament us estic parlant de drets socials, nosaltres ens inclinem perquè s'incorporin a la nova Constitució. Vam obrir un debat amb el Col·legi d'Advocats, amb la taula del tercer sector, i en aquest sentit estem tots tres en aquesta posició. Hem fet un document que el tenim penjat a la web i podeu entrar-hi amb les ponències i la posició que manteníem en aquest punt. Molt bé. Ignat, no sé si vols... Jo no anava a dir res, però tenia un micro davant aquest any de viner. Jo anava a subscriure 100% el que deia el Jordi. Afegir només un petit apunt i perdoneu que tregui em sembla una mica escabrós d'aquesta tarda o d'aquest matí, crec que és aquesta tarda. Ha continuat la fallat contra un noi que li va trencar la cara a un agressor de la seva nòvia. A Sant Fermín és un noi borratxo que va intentar fotre-li mà, contra la seva voluntat, evidentment, a una noia, i el nòvio li va trencar la cara, li va fer un cop de puny, amb la mala sort, o no, que va fer unes lesions molt importants i llavors li ha caigut any i mig de presó, em sembla que és 150.000 euros de multa, mentre que l'agressor, el noi, com que anava borratxo, té un atenuant, només li han caigut 9 mesos i 3.000 euros per danys morals a la noia. Això, que a mi m'esblaire, és absolutament just. És a dir, veus les lleis com estan muntades i és absolutament just. Hi ha uns danys morals, uns danys físics, etc. Amb això el que vull anar és que tenim ara mateix un problema amb l'extensió de les lleis, quan són molt llargues, i és que ens quedem amb la lletra i no amb l'esperit. Llavors, quan diem llarga o curta o no, subscrivint tot el que deia el Jordi, jo afegiria que és molt important que fem lleis o constitucions que vagin a l'esperit. L'esperit vol dir defensar els drets. I que no ens entretinguem molt amb els reglaments, perquè al final els reglaments acaben deixant fora tantes coses que l'arbitrarietat, gràcies a una contradicció, acaba sent molt alta. Sobretot en un món que canvia tan ràpid que la llei, per exemple, la propietat intel·lectual de fa 2 dies que es va reformar, pràcticament ja va néixer morta. No parlar de les lleis de transparència o altres lleis que hem aprovat fa poc, no? Llavors, jo només afegiria això que deia el Jordi, no? Ostres, sigui com sigui, jo la prefereixo curta, em sembla, però que sigui l'esperit el que queda molt ben imprès en la llei i no tant que intentem posar tot molt maco, una estructura molt de lletra, perquè al final és la lletra el que va en el judici, el que va a defensar els drets, i com veieu en l'exemple que acabo de posar, l'esperit clarament devia
ser un, però la lletra al final fa que l'agredit és el que s'ha convertit en agressor i la víctima pràcticament també és agressora i l'altre se surt pràcticament de rosiques. No sé quines són els danys que li van fer, són importants pel que es veu, però si mames i fots mala gent, doncs